Aquestes escriptures del segle XIX que pertanyen a la família Morell poden ser clau per determinar el futur de l'ermita de Batllem. En els documents explica que Jaume Morell fa la donació de l'ermita de Batllem als ermitans de la congregació de Sant Pau i Sant Antoni. Allà, però, una condició, si no es fa vida d'ermità, s'ha de tornar a la família, l'oratori, l'ermita i les millores que s'hagin fet a les dues quarterades de terra. Sembla que ara l'ermita es quedarà sense ermitants i el bisbat estudia la possibilitat de durir una congregació de monges. Com rompria un poc el que va ser la intenció inicial desdonant, que era de Jaume Morell, i els altres col·laboradors, com van ser el de Puig. La vida, insisteix, que era vida era mítica, la donació era per fer vida era mítica, no d'una congregació religiosa que no té res que veure amb això. Llavors, se fa, mentrestant, ells siguin en, a, a ermita. Del moment que abandonessin l'ermita, això pues, hauria de revertir a la que és família Morell, que ja va ser la família on Si l'ermita torna a la família Morell, però compartir-la amb el poble. En el poble d'Artà, que jo crec que és el primer que tenen que saber que la voluntat de, de la família mora i incidia que ells poguessin gaudir de la ermita. Insisteix, tot passaria perquè l'Ajuntament o el govern o qui fos doncs, si volguessin participar, fer alguna cosa, però a fi que certs nens poguessin seguir disfrutant d'aquesta joia que tenen en aquella, en aquella zona. L'ermita de Belém es troba dins una àrea natural d'especial interès i per tant no hi ha possibilitat de fer un projecte urbà a la zona.